El Partit Popular ha fet campanya al barri de Cap Pont de Lleida, on ha parlat de les seves propostes en matèria d'habitatge. Entre d'altres mesures, els populars volen promoure un pla de lloguer bonificat amb opció posterior de compra també bonificada per a les rendes més baixes i aplicar un IVA més reduït. També pretenen actualitzar la deducció per l'adquisició de l'habitatge habitual, una reducció que, ha recordat Llorenç, el govern espanyol va eliminar aquest any per als contribuents que tinguessin una base imposable superior a 24.107 euros. Nosaltres proposem actualitzar la deducció per la compra de vivenda i l'aplicació de l'IVA superreduït per la vivenda habitual. Després també volem promoure un plan de lloguer de vivendes per a aquelles capes socials més necessitades amb una bonificació de l'alquiler de vivendes i amb una opció de compra quan s'acabin les condicions bonificades pel lloguer de vivendes. Aquestes són les nostres propostes per a la vivenda. Amb aquestes mesures, el PP pretén millorar els problemes que pateixen els ciutadans per accedir a un habitatge i alhora reduir el nombre de pisos buits que hi ha actualment a la demarcació i que només a la ciutat de Lleida ronda el miler, 131 dels quals són de protecció oficial. Estas son las del Senado, solo tiene que tirarlas al cual.